És la primera jornada que fa aquest any, eh? I ja heu vist pel programa, el programa, bueno, està aquí dalt. En principi tenim dues parts, tres conferències, primer no gaire llargues, i després l'assemblea anual que ens toca, on tindrem també canvi de junta, de govern. Per tant, avui és una assemblea important. Jo presentaré el primer conferenciant, és l'Oriol Comas, Basté, i que el tenim aquí ja. Aleshores, us presento a l'Oriol, que és farmacèutic i tecnòleg dels aliments. És doctor en alimentació i nutrició. És professor associat i investigador postdoctoral al campus de l'alimentació de la UB. Forma part d'un grup de recerca sobre les amines i les poliamines bioactives dels aliments. I ell se centra molt en els estudis de la intolerància a la histamina. És president de l'Associació Catalana de Científics i Tecnòlegs dels Aliments i també és membre d'ACA. L'hem demanat que ens faci un repàs de la relació entre l'alimentació i el Covid. Quins reptes i oportunitats se senten? En primer lloc, agrair a la Montse Rivera, la presidenta d'ACA, la presentació, també l'oportunitat d'haver-me convidat a participar en aquesta jornada. I el títol de la presentació, com ha dit ella, és Alimentació i Covid. Quins reptes i oportunitats se'ns presenten? Òbviament, aquest títol és molt, molt ambiciós, fins i tot molt agosarat, podríem dir, però el que pretenc fer amb la presentació és repassar una miqueta les evidències i quina relació tenim fins al moment en el link, en aquesta connexió aliments i Covid, i després presentar-vos en primícia, per dir d'alguna manera, els resultats d'un treball que hem fet des del campus d'alimentació de Torribera, que és on jo treballo, sobre l'efecte, l'impacte que ha tingut el confinament que vam patir ara fa un any pel Covid sobre els hàbits alimentaris i l'estil de vida dels professionals de la ciència i tecnologia, bueno, de les ciències de l'alimentació en general, que per tant són el col·lectiu al que nosaltres formem part. Amb això començo i primer per començar vull fer una miqueta de repàs, mirar una mica enrere i anar endarrere aquest any, perquè hem viscut molt intensament l'any 2020, han passat moltes coses i val la pena doncs, aturar-nos i fer aquesta petita revisió. Tot va començar, si ho recordeu, a punt d'acabar l'any 2019, el dia 30 de desembre, abans de fi d'any, hi havia un clúster, un seguit de casos de pneumònia d'origen desconegut a Xina, en aquella província de Hubei, a la ciutat de Wuhan, que ara tots sabem situar en el mapa, doncs van aparèixer aquests casos, aquests clústers, d'una pneumònia que no sabia l'origen. I no va ser fins passat el dia de Reis, un cop ja ha començat l'any 2020, que es va poder aïllar el virus responsable d'aquests problemes que estava havent a la població a Xina i es va identificar que el culpable era aquest coronavirus. A partir de llavors, com podeu veure en aquesta línia del temps que tenim, es van anar produint una sèrie de casos, però en aquell moment tots estaven localitzats al continent asiàtic i des d'aquí, segurament ho recordeu com jo, que encara ens quedava tot força lluny. Estàvem al mes de gener, al mes de febrer, i ho vèiem tot bastant distant. Estava passant a un altre continent i semblava que no ens arribaria. Però ja si us fixeu, cap al 24 de gener ja hi havia 835 casos a Xina, confirmats, i va ser el 31 de gener, és a dir, acabant el mes de gener del 2020, quan vam tenir el primer cas a Espanya, que també recordareu aquell cas a La Gomera, d'una persona que venia d'Alemanya, que estava passant allà uns dies a l'illa de La Gomera, de les Canàries, i va ser el primer cas importat de coronavirus a Espanya. A partir de llavors es van anar succeint totes les notícies, tota l'acumulació de casos aquí. Recordareu també el 12 de febrer aquella cancel·lació del Mobile World Congress, que doncs, va ser com un canvi a la nostra mentalitat de dir que està passant una cosa en el nostre entorn, que també doncs, és gran. I el primer cas a Catalunya va venir el dia 25 de febrer per una persona, una noia de 36 anys italiana, no?, que havia fet una visita en el seu país i quan va tornar aquí doncs, va ser el primer cas confirmat a Catalunya. A partir de llavors, recordareu la compareixença, segurament, del director general de l'Organització Mundial de la Salut, que va compareixer el dia 11 de març i va manifestar que estava creixent de forma exponencial el nombre de casos fora de Xina i que, a més, ja s'havia triplicat en pocs dies el nombre de països afectats. També va fer una afirmació on ens deia que tot això, a més, no faria més que empitjorar. És a dir, ens deia que els propers dies i setmanes havíem d'esperar que tot aniria en augment, de forma exponencial, i que els països afectats incrementarien. Per tant, estava sent bastant alarmant la situació. En aquell moment, tothom, doncs, aquest missatge no era gaire esperançador. Però és que, a més, després va afirmar que estàvem davant d'una pandèmia. Ja no parlàvem d'una epidèmia situada a Xina o en una zona concreta, sinó que ja estava posant aquest nom, aquesta etiqueta de pandèmia mundial,
en aquest coronavirus. I a més afegia que era la primera pandèmia que coneixíem que havia estat causada per un coronavirus. I també deia que mai abans havíem pogut controlar una pandèmia. I, per tant, doncs, estàvem en aquesta situació. Això el dia 11 de març. I el dia 12, segur que també recordareu, el dia que vaig compilar aquests tuits del govern, que el nostre govern de Catalunya va procedir a fer aquell confinament perimetral de la Conca d'Òdena, d'aquella comarca, a l'entorn d'Igualada, doncs que per una acumulació de casos, per uns brots localitzats, allà van convenir que el que calia era confinar perimetralment aquella zona de Catalunya. El dia 14 de març, dos dies després, va ser quan va comparèixer el president Pedro Sánchez, que després d'un Consell de Ministres extraordinari va convocar o va anunciar aquest primer estat d'alarma, un estat d'alarma que a priori tenia que durar 15 dies, però que ja deia que es podia prorrogar i que això seria el que ens portaria en aquest confinament que nosaltres hem estudiat. Un confinament que restringia la nostra mobilitat, només es podia sortir per anar a comprar aliments, fàrmacs, és a dir, per fer sortides de primera necessitat, per anar a un centre sanitari, per anar a treballar si eres essencial. I, per exemple, en el meu entorn, els que ens dediquem doncs, a l'entorn acadèmic, suspenien l'activitat educativa i universitària presencial i ens convertíem en aquella universitat online o semipresencial com podíem en aquells moments. A partir de llavors, el cronograma va anar com el que veieu a la pantalla. És a dir, es van anar succeint una sèrie d'estats d'alarma, d'aquell que havia de ser uns 15 dies primers, va acabar siguent pràcticament 3 mesos, que es van succeir 6 pròrrogues de l'estat d'alarma, totes elles que les havia d'aprovar el Congrés i els ministres d'Espanya. I això ens va portar a que estiguéssim 50 dies d'estricte confinament domiciliari, 50 dies sense pràcticament poder sortir la població general del seu domicili, i després, gairebé 50 dies més, uns 47 per ser precisos, d'aquella desescalada. Recordareu aquelles fases que en funció de quin col·lectiu estaves, de quin municipi, de quina franja d'edat, podies sortir en les franges horàries i anar fent una mica de més moviment, per dir-ho. Però en global van ser 3 mesos que ens van tenir confinats a casa, per dir-ho d'alguna manera, molt necessaris per fer front en aquell moment de la pandèmia, però van ser 3 mesos de restriccions de la mobilitat i de l'activitat normal a què estem acostumats. I això va fer que s'incorporessin en el nostre dia a dia paraules que abans no coneixíem. Per exemple, és molt curiós, si algú té curiositat pot entrar en la terminologia de la Covid. És un diccionari que ha posat en marxa el TERMCAT en col·laboració de l'Institut d'Estudis Catalans, d'on nosaltres ens integrem, que ha fet un diccionari molt exhaustiu de totes les paraules que han anat apareixent relacionades amb el coronavirus, algunes d'elles científiques i algunes altres molt populars, com les que jo presento aquí, quarantena, confinament, grup bombolla, totes aquestes paraules que de seguida es van incorporar al dia a dia. Teletreball. Teletreball que volia dir que deixàvem d'anar, de moure'ns per anar a treballar i estàvem a casa. Treballàvem des de casa i ens adaptàvem en aquesta nova situació. I tot això, com no podia ser d'una altra manera, en aquests 3 mesos de confinament domiciliari, va fer que hi hagués un canvi molt important i un impacte molt fort en el nostre estil de vida i a la nostra salut, des d'un punt de vista d'alimentació, com parlarem després, però també des d'un punt de vista de salut mental, per exemple. Això són dades de la Generalitat de Catalunya, el Departament de Salut, que demostren com a la població catalana, durant el confinament, durant aquells 3 mesos, es van triplicar els problemes relacionats amb la salut mental. La depressió, l'ansietat, el malestar emocional. No sé si veieu el meu ratolí, però si el veieu, us podeu fixar, per exemple, els augments més grans, que com no podia ser d'altra manera, es donaven en els professionals de la salut, els que estaven a primera línia, a les persones que van estar amb una baixa laboral o amb un ERTO, que veien doncs, restringida la seva feina. I també en els estudiants, que de fet són els que tenen la taxa més elevada durant el confinament de malestar emocional, segurament perquè van deixar de fer les classes com estaven acostumats i van passar en aquest confinament. Tot aquest impacte en diferents punts del nostre estil de vida i de la nostra salut van afectar, doncs, com he dit, a la salut mental, però també doncs, a l'exposició que teníem al medi ambient, les entrades sortides que podíem fer, l'activitat física, com podíem gestionar l'estrès, perquè no teníem més eines de les que teníem a casa, no podíem disposar d'eines exteriors, però d'alguna manera, també en el patró de son, en com, quina qualitat del son teníem i quin patró teníem, i també canvis evidents en l'alimentació, en la dieta, en la nutrició. I, de fet, aquest estudi que us presento a la pantalla ha determinat que els canvis durant el confinament, tant en el patró de son com en la dieta i alimentació, són els que tenen un impacte més negatiu en l'estat general de salut i de benestar de la població durant aquest confinament. I, per tant, destaca aquesta importància de la dieta, de l'alimentació durant períodes de confinament perquè afecten negativament a tota la resta d'indicadors de salut global de les persones. A més, és evident que el sistema immunitari va esdevenir fonamental. Les persones
infectades per coronavirus necessitaven un sistema immunitari fort, preparat. Els que no volien agafar el coronavirus, també tothom doncs, s'havia transmès aquesta idea de que calia tenir un sistema immunitari reforçat, preparat per fer front a una possible infecció o per prevenir-la. I, de fet, el que se sap en les publicacions com aquesta, que és recent i relacionada amb el coronavirus, afirmen, i no és res, no, perquè sempre s'ha sabut, la relació entre alimentació i sistema immunitari, que estic segur que a la següent conferència en parlaran amb més detall perquè és el tema de la següent conferència, però és obvi, quan tenim una infecció, el sistema immunitari incrementa la seva taxa de metabolisme. Necessita més energia, necessita més substrats biosintètics, necessita més molècules per fer doncs, aquestes connexions entre els diferents actors que intervenen en el sistema immunitari. I tot això, en gran part, deriva de la dieta. Són els aliments els que ens aporten molta part d'aquests nutrients indispensables pel bon funcionament del sistema immunitari. I quins són aquests nutrients? Doncs les dades de les quals disposem avui en dia a nivell experimental i clínic han posat de manifest que certes vitamines del grup B, però també la vitamina A, la vitamina C, la vitamina D i la E, i alguns nutrients, alguns minerals, perdoneu, com el zinc, el cobre, el seleni o el ferro, s'ha demostrat que tenen un rol en potenciar, en ajudar el nostre sistema immunitari a preparar-se per qualsevol tipus d'infecció. I, per tant, és fàcil extrapolar i pensar que també serà així amb el coronavirus. I, de fet, si us fixeu, la EFSA, l'Agència Europea de Seguretat Alimentària, ja contempla o ja permet fer claims, fer al·legacions de salut relacionats amb certs d'aquests minerals i vitamines, ja que s'ha demostrat doncs, que tenen una funció que ajuden a preparar el sistema immunitari. Però si ja volem saber més aviat què hi ha entre aquests nutrients i el Covid, hi ha un efecte demostrat de moment? Doncs bé, per ara el que hi ha són estudis que poden correlacionar, com veieu aquí a la pantalla, aquest és molt interessant perquè correlaciona, ha agafat diversos països d'Europa, els teniu aquí col·locats a la part superior, i les línies taronja i gris són la incidència, la gravetat amb què ha impactat el Covid en aquests països. La línia taronja és la incidència i la línia gris és la mortalitat. I també veiem en aquestes barres d'aquí l'estat d'ingesta de certes vitamines i de certs minerals. En aquest cas són vitamines, d'acord? Les vitamines que l'EFSA té aprovades per fer al·legacions de salut en relació al sistema immunitari les tenim aquí col·locades en aquesta gràfica. I hem vist en aquesta publicació, que són uns autors de les Illes Balears, de la Universitat de Palma de Mallorca, que correlaciona que aquells països amb un perfil d'ingesta subòptim d'aquestes vitamines han sigut més castigats, han tingut un pitjor impacte en quant a incidència i a mortalitat per coronavirus. I com veieu a Espanya, en aquest cas de les vitamines, doncs estem a la cua d'aquests països que ells han contemplat. I el mateix passa si ens fixem ara amb els minerals, amb aquest zinc, ferro, coure i seleni, que també s'ha vist aquesta correlació. I, per tant, s'ha establert una potencial relació entre l'estat d'ingesta d'aquests nutrients, aquestes vitamines i minerals, amb la possible afectació de Covid. I això també ho va percebre la població. Durant el confinament, aquí podem veure un estudi que ha investigat les búsquedes que feia Google la població general de tot el món en relació a aquestes vitamines i minerals durant el confinament per coronavirus. I què podem veure? Que durant aquella primera onada, d'acord, veiem aquests primers pics aquí, on destaca sobretot la vitamina C, el seleni, el zinc, d'acord, la vitamina D també, aquests pics d'aquí. I en una segona onada també veiem aquest pic aquí aïllat de la vitamina K, però en general, en aquesta primera onada, l'interès de la població, que tothom buscava a Google aquests nutrients. I, per tant, es va anar difonent aquest missatge d'aquesta possible relació d'aquests nutrients amb la protecció envers el Covid. Però a nivell de dades clíniques, a nivell de dades en humans, què hi ha fins al moment? Doncs, com us podeu imaginar, hi ha poques coses, però s'estan fent molts estudis. De moment, per exemple, en relació a la vitamina C, que és el que tenim aquí a la pantalla, dos estudis molt interessants, tots dos. El primer, fet a Colorado, Estats Units, i el segon a casa nostra, fet a la Vall d'Hebron, aquí a Barcelona. I aquí el que buscaven era saber si els pacients crítics que arribaven a aquests hospitals amb coronavirus presentaven uns nivells en plasma de vitamina C deficitaris. I van confirmar, si veiem en aquest primer cas que us fixeu, dels 21 pacients crítics van sobreviure 11 i 10 no van sobreviure. Doncs fixeu-vos en els nivells de vitamina C. En tots dos casos eren subòptims. Però en el cas dels que no van sobreviure, de les persones que van morir, d'aquests pacients crítics, era molt deficitari. Presentaven un nivell de vitamina C molt disminuït en comparació a la població que va sobreviure i totes dues poblacions, sobrevisquessin o no, nivells subòptims de vitamina C en sang. El mateix passava en aquest cas de l'estudi que es va fer a la Vall d'Hebron.
En aquest cas també veieu que de les 18 persones, 17 presentaven uns nivells que en el seu cas estava per sota inclús del nivell de detecció del seu mètode analític i nivells per sota del llindar de dèficit de vitamina C i una persona amb un valor també molt deficitari. Per tant, aquests primers estudis demostraven que la població crítica i en algun cas també veiem la que no superava aquesta infecció presentava uns nivells molt deficitaris de vitamina C en sang. A partir d'aquí, si us hi fixeu, ho he posat en pantalla, ara actualment, si entreu a la pàgina, a la base de dades d'estudis clínics registrats arreu del món, s'estan fent avui en dia 57 estudis clínics que estan intentant investigar realment el rol de la vitamina C en la Covid. I, per tant, és d'esperar que en els propers dies, setmanes i durant aquest any anem a poc podent conèixer molt més detall exactament el rol de la vitamina C en el tractament, prevenció enfront de la Covid. Per ara, les dades disponibles diuen que han vist que la suplementació oral amb vitamina C és recomanable, amb unes dosis, com veieu, força elevades, que poden oscil·lar entre 2 i 8 grams al dia. Això són dosis realment molt altes. I també doncs, un estudi que ha vist que la infusió intravenosa d'aquesta vitamina C, també amb una dosis molt elevada, ha servit per millorar el pronòstic de pacients crítics de Covid. I, per tant, doncs, sembla raonable el fet d'aconsellar el consum durant èpoques de confinament o durant la Covid d'aliments que siguin una bona font de vitamina C, com és aquests que veieu, per exemple, en pantalla. Pel que fa a la vitamina D, veiem una cosa similar. Aquí, per exemple, aquí baix, aquest estudi en el Regne Unit, també va agafar els pacients que li arribaven amb Covid i mirava els seus nivells de vitamina D en sang. I van veure que els que entraven, els que requerien entrar a la UCI, presentaven un 81% d'ells un dèficit de vitamina D. I els que no arribaven a la UCI, un menor percentatge, però també un elevadíssim percentatge de dèficit de vitamina D. És obvi que a la població general, si ens ho mirem, també hi ha un alt percentatge de vitamina D, de dèficit de vitamina D, però han vist que s'incrementa aquest dèficit a les persones que arriben crítiques en certs hospitals amb infecció de Covid. I també molt interessant aquest d'aquí a la dreta, que el que vam fer, també és al Regne Unit, en un hospital van fer una intervenció, en aquest cas van donar una dosi de càrrega, una dosi d'això, de vitamina D, en pacients crítics de Covid. I van veure si aquesta càrrega en un subgrup de pacients era un predictor de millor pronòstic o de protecció enfront de la mortalitat. I com podeu veure en aquesta gràfica, dels diferents factors que es tenien en compte, que era, per exemple, una edat avançada, majors de 74 anys, l'obesitat, la diabetis, amb prèvia malaltia cardíaca, doncs s'ha vist que si estan, veieu que els que he marcat en vermell són els que estan fent un efecte protector enfront la mortalitat per Covid i un d'ells és aquesta teràpia de suplementació d'això amb vitamina D que està protegint enfront la mortalitat per Covid. Destaco aquesta d'aquí també perquè és una d'aquelles coses que s'ha d'anar en compte perquè l'estadística a vegades té aquests detalls. Surt com si l'asma també fos un factor protector en aquests pacients de Covid. I això els autors mateixos es van reconèixer que no era pel fet de tenir asma, per suposat, sinó que era perquè la població amb asma d'aquest estudi era molt més jove. És a dir, que estaven tenint aquest efecte protector, no per l'asma, òbviament, sinó perquè eren molt més joves en comparació amb la resta. I amb la vitamina D, doncs, que volia també destacar que és el nutrient que més interès ha despertat de moment pel que pugui ser el seu rol en la protecció de la Covid, ja que actualment hi ha 84 estudis clínics registrats arreu del món que estan estudiant aquest paper de la vitamina D amb la infecció pel coronavirus i que ben aviat segur que ens hi han sortit dades i podrem actualitzar aquesta informació. També aquest concepte que recentment s'ha anat veient, que hi ha una resposta diferent, interindividual, enfront una suplementació amb vitamina D. I, per tant, s'està veient que depèn dels gens, depèn dels SNPs que tinguem cada persona, respondrem diferent a mateixes dosis de vitamina D. I, per tant, que s'ha de tenir en compte que possiblement no es podrà estandarditzar per tota la població de la mateixa manera una dosi, però, igualment, segueix sent molt recomanable, amb les dades que tenim actualment a la mà, recomanar una major ingesta d'aquells aliments que estiguin aportant vitamina D. I molt breu, per acabar aquest bloc dels nutrients, perquè són dos estudis molt recents, d'aquest mateix any 2021, de fa molt poques setmanes. Per una banda, a l'esquerra, veieu un fet a l'Hospital del Mar, també aquí a casa nostra, a Barcelona, que mirava el paper o el rol del zinc. I miraven els nivells de zinc en sang de pacients que ingressaven amb Covid. I relacionaven aquests nivells de zinc en sang
amb l'estat inflamatori, amb biomarcadors d'inflamació i també amb quant de temps tardaven a sortir de la clínica, quants dies necessitaven per a la recuperació. I si us hi fixeu, les gràfiques A, B i C, aquestes primeres d'aquí, mostren la relació entre nivells de zinc en sang, a mesura que augmenten, disminueixen, en tots els casos, els biomarcadors d'inflamació. Per tant, com més alts són els nivells de zinc en sang d'aquests pacients, més preparats estan per combatre aquesta inflamació. D'acord? I també en aquesta última d'aquí veiem que té una relació directa als nivells de zinc en sang i la durada de l'estada en hospitalització, que es redueix l'estada com més alts són els nivells de zinc en sang d'aquests pacients. I a la banda dreta, pel que fa al seleni, doncs un estudi que s'ha fet a Xina, ha mirat el seleni amb mostres de cabell, perquè saben que el seleni s'acumula en el cabell de les persones, doncs han analitzat un biobanc que tenien de mostres de cabell, quina quantitat de seleni hi havia en diferents poblacions afectades per la Covid, i han pogut veure aquesta correlació directa entre la taxa de curació, és a dir, la taxa de gent que superava la Covid, i els seus nivells creixents de seleni. I, per tant, doncs, aquests dos estudis apunten aquest possible rol també protector d'aquests dos minerals enfront la Covid. Amb tota aquesta informació, doncs, és d'esperar que durant aquest confinament que jo abans us comentava, durant aquests 3 mesos que van passar de confinament, gran part de les institucions, acadèmies, associacions relacionades amb l'àmbit de l'alimentació del nostre país i d'arreu del món van publicar recomanacions enfocades a la població per intentar millorar els seus hàbits alimentaris en aquest confinament, en aquest període específic. Aquí en teniu algunes d'elles i també, doncs, per exemple, recordo que l'ACA en va fer, recordo uns vídeos que feia la seva presidenta on donaven alguns consells perquè la població, doncs, millorés o adaptés els seus hàbits alimentaris en aquest confinament. En general, fins ara el que s'ha anat veient és que tota aquesta recomanació d'aquests aliments i d'aquests nutrients que són essencials ens porta a poder afirmar que la dieta mediterrània sembla ser un patró idoni per ajudar el nostre sistema immunitari. Doncs per què? Perquè la varietat i l'equilibri d'aliments que combina de per si la dieta mediterrània, doncs ja conté o ja proporciona una ingesta adequada d'aquests diversos nutrients que hem anat comentant. Amb tot això, si avui entréssiu, féssiu una cerca de quins estudis hi han anat avaluant com ha impactat el confinament en els hàbits alimentaris i l'estil de vida de la població, trobaríeu múltiples estudis. Van apareixent dia a dia, en diverses poblacions, en diferents zones del món, en poblacions específiques amb diabetis o en població jove, en diferents tipus de poblacions. I aquí, nosaltres, a l'inici del confinament, va ser on des del campus d'alimentació de la Universitat de Barcelona, un equip d'investigadors que el teniu aquí baix, liderat per la doctora Mari Carmen Vidal, vam decidir posar en marxa una enquesta que volíem difondre entre estudiants i professionals de l'àmbit de les ciències de l'alimentació per conèixer si aquest col·lectiu específic mostrava uns patrons de canvi diferent en l'estil de vida i en els hàbits alimentaris durant el confinament. Aquesta enquesta es va difondre en aquest col·lectiu que us comentava, gràcies a la col·laboració amb diferents entitats, com va ser la FED, l'Associació de CTAs i també l'ACA, com no podia ser d'altra manera. I, per tant, possiblement molts de vosaltres formeu part d'aquesta N poblacional d'aquesta enquesta, és a dir, que potser us sentiu identificat amb algun dels resultats que ara us ensenyaré. Aquests resultats que us ensenyaré ara són en primícia, però d'alguna manera no estem a punt de publicar l'article i, per tant, els presentaré breument. Si algú té interès, d'aquí poc segur que podrem compartir amb vosaltres la publicació sencera i, doncs, mostren alguna informació interessant. Pel que fa a la població que hem contemplat, doncs, com us he dit, eren professionals i estudiants de l'àmbit de la ciència de l'alimentació. Un 80% de la població enquestada eren dones, que jo crec que això reflecteix molt bé la naturalesa del nostre sector, és a dir, que tant a l'àmbit educatiu com professional predomina i aquest percentatge elevat de dones per sobre d'homes. Un 74% eren estudiants, un 26% eren professionals. La gran majoria vivien a la seva residència habitual durant aquest confinament, van passar el confinament en la seva residència habitual i convivien en entorn familiar, ja si fos amb parella o amb fills majoritàriament. I aquí veieu que en el col·lectiu d'estudiants vam tenir participants de quatre col·lectius, del grau de nutrició humana, del grau de ciència i tecnologia dels aliments, del grau de ciències culinàries i gastronòmiques
i també de màsters i postgraus i doctorat en ciències de l'alimentació en general. Els primers resultats que hem pogut destacar, pel que fa als hàbits alimentaris, hàbits de consum d'aliments, aquí tenim una gràfica que mostra per cadascuna de les categories d'aliments que hem preguntat si hi ha hagut un increment o un descens del seu consum durant el confinament. Les línies verdes, aquest color blau-verd, indica un augment i el color vermell indica un descens en el consum d'aquests aliments. Per fer-ho més fàcil, he remarcat aquí a l'esquerra, en aquestes dues columnes, aquelles categories d'aliments en què hem vist un canvi significatiu en la població durant aquest confinament. I aquí podeu veure que s'ha incrementat entre altres el consum de fruites, sucs de fruita, hortalisses, llegums, peix, ous, iogurt, però també, per exemple, de reposteria casolana, xocolata, aperitius salats i de beguda no alcohòlica. I s'ha reduït únicament el consum de begudes alcohòliques, ja fossin fermentades o d'alta graduació. I ara anirem detallant i estudiant cadascun d'aquests punts per separar. Si ens fixem, per exemple, en aquells aliments que hi ha hagut un augment significatiu, doncs destaquen els d'origen vegetal, com són hortalisses, fruita i llegums, i els d'origen animal, com el peix, tant sigui blau com blanc, els ous i el iogurt. En percentatges que oscil·len, com podeu veure, entre un 17 i un 23% en el nostre col·lectiu de persones de l'àmbit de les ciències de l'alimentació. Si comparem aquestes dades amb estudis que estan apareixent últimament que han fet la mateixa avaluació en població general espanyola, veiem que el nostre percentatge d'augment en aquests aliments, que tots ells podríem dir que estan associats a un patró dietètic saludable, en el nostre cas, en el cas de la nostra població, mostrem percentatges d'augment superiors en general. I, per exemple, en algun estudi fins i tot fet a Espanya, veiem aquest descens important en el consum de peix durant el confinament per la població espanyola. Possiblement fos per un tema d'accés o de disponibilitat, de poder anar-lo a comprar o de preu o per altres motius. Però veiem que el nostre col·lectiu, inclús amb el peix, va mostrar un augment durant aquest confinament. Si comparéssim amb dades a nivell internacional, per exemple, hi ha un estudi que té les mateixes dades de població italiana i veiem també aquest descens en el peix en població general italiana i aquest augment amb fruita i hortalisses i llegums, però menor que en el cas de la nostra població. I ara també han aparegut dades de continent americà, per exemple, també, com us podeu imaginar, són més baixes i no tan positives com les nostres, sinó que mostren inclús algun descens en fruita i verdura, possiblement perquè en aquells països no tenen el mateix accés que nosaltres en aquests aliments d'origen vegetal durant aquella època de confinament. Si ens fixem ara en les begudes, que va haver-hi aquest cas curiós, tant en begudes alcohòliques fermentades com en begudes alcohòliques d'alta graduació, es va mostrar un descens molt important i significatiu del seu consum durant el confinament en el nostre col·lectiu. Això, si ho estratifiquem, veurem que els estudiants van disminuir tot tipus de begudes alcohòliques, fossin fermentades o d'alta graduació, possiblement perquè si podem pensar que els estudiants estan acostumats a consumir aquestes begudes amb entorns més festius o lúdics, que en aquell temps es van restringir totalment, i per tant això pot explicar aquest descens de consum de beguda alcohòlica en estudiants. I en els professionals veiem que va haver-hi un descens del consum d'alta graduació, però va haver-hi un lleuger augment, encara que no fos significatiu, de vi i cervesa, en el cas dels professionals de les ciències de l'alimentació. Va haver-hi un petit lleuger augment de beure aigua i van disminuir també molt dràsticament el consum de cafè i te, possiblement pel canvi en les rutines laborals o de feina del dia a dia a l'estar a casa treballant en aquest cas. I un altre punt important a destacar, no tot era positiu, és a dir, no tot aquest fins ara hem comentat, aquests canvis que de fet estan vinculats amb un patró de dieta saludable, podríem dir que encaixen perfectament, però també el nostre col·lectiu no es va estar, perquè no podia ser d'altra manera, d'augmentar en certs aliments que no els consumim en general pel seu contingut o pel seu aport nutricional, sinó més vinculat al plaer, com pot ser, per exemple, els aperitius salats, la xocolata, la reposteria casolana. Durant aquell temps de confinament, només faltaria, ens van permetre, com es veu aquí, el luxe d'augmentar el consum d'aquests aliments fruitius, que en podríem dir, i destaca sobretot l'augment de la reposteria casolana, que de fet, com he destacat aquí, és l'únic canvi que va augmentar de forma significativa en qualsevol dels nostres col·lectius, de qualsevol grau d'estudis, de qualsevol si eren professionals o estudiants, etc. Tota la població nostra va augmentar significativament. I veieu aquest gran augment del 50% en reposteria casolana. Que això contrasta amb dades que tenim avui en dia disponibles de la població espanyola, que malgrat també augmentava, en el cas de la nostra població específica va augmentar molt més. I aquí volia posar la notícia perquè
ara ja sabem una mica què fèiem amb aquest llevat, no? Com vam acabar tots a comprar el paper higiènic en els supermercats, es veu que es va esgotar també els llevats, les farines. Doncs era perquè realment la població, les dades estan demostrant que vam augmentar molt el fet de consumir o d'elaborar primer i després de consumir aquesta reposteria casolana. I aquí aquesta figura molt breument, perquè si algú d'interès la podrà consultar quan sorgeixi la publicació, es veu estratificat aquest heat map, ens ensenya cada col·lectiu, segons el grau universitari, segons si és professional o estudiant, els diferents augments que es van mostrar. I aquí es destaca, per exemple, a les begudes fermentades o l'altra graduació, doncs veiem aquest descens en totes les poblacions. D'acord? Menys això que dèiem del vi i la cervesa en els professionals, que era un petit o lleuger no significativament en aquesta població concreta. O la pastisseria casolana, doncs, que en tots els casos, i sobretot va ser molt intensa el canvi i l'augment en els estudiants de nutrició humana i dietètica, per exemple. D'acord? Això ens permetrà doncs, veure dades més en detall. I si ens fixem ja no en el consum d'aliments, sinó en estil de vida en general o comportament relacionat amb l'alimentació, una altra dada curiosa. Vam retrasar l'hora d'esmorzar i de sopar, com veieu aquí. Sobretot l'esmorzar. Suposo que el fet d'estar a casa treballant ens ha permetre poder retrasar significativament l'horari de l'esmorzar. El percentatge de població vegana en aquest col·lectiu, doncs d'un 17%, més del doble de lo general en segons dades de la població espanyola actualitzades avui en dia. D'acord? I pel que fa al canvi de pes, també una informació interessant, perquè en el nostre col·lectiu un 32% van manifestar haver patit un increment de pes durant el confinament. D'acord? I un 19% haver-lo perdut. Però sobretot destacar aquest 32% d'increment, perquè malgrat sembla molt, és molt inferior a totes les dades que estan sortint recentment de població general, sigui d'Espanya o d'altres països, com veieu aquí. Perquè en Itàlia, Espanya, Xile, França presenten percentatges d'increment de pes superiors al nostre. I dades de la Generalitat de Catalunya de fa poc han demostrat que la població catalana havia augmentat gairebé un 40%, un 40% de la població havia augmentat el pes durant el confinament. Per tant, doncs, el nostre col·lectiu sembla aquest menor increment en el pes durant el confinament. Pel que fa a certs comportaments vinculats amb l'alimentació, per exemple, com no podia ser d'altra manera, gairebé un 60% vam augmentar el fet de cuinar a casa dia a dia. I el 67% manifestaven haver provat receptes noves, segurament, moltes d'elles, pastissos casolans, com hem vist abans. I un 40% va manifestar que quan anava a fer la compra durant el confinament prestava més atenció a l'adquisició de productes locals. Aquest canvi, una mica de comportament durant el confinament, doncs van pensar en adquirir productes locals més que no pas ho feien abans del confinament. I va disminuir aquest delivery, aquest fet de demanar menjar per emportar o que no el portessin a casa, en el nostre col·lectiu, cosa que no ha passat a la població general, on s'ha vist un augment important del delivery durant el confinament. I pel que fa, ja que és també un tema que no ens afecta, un percentatge important de la població nostra, del nostre col·lectiu, que té un coneixement previ de ciència d'alimentació, aplicava també tractaments de desinfecció de la compra i fins i tot de quarantena dels aliments un cop el comprava. Això deu ser degut, doncs, que recordeu que durant aquella època del confinament va aparèixer molta informació, moltes vegades contradictòria, de què calia fer o què no calia fer amb els aliments un cop els compraven. Doncs també veiem aquest comportament en el nostre col·lectiu. I per acabar, l'última informació en quant a estils de vida durant el confinament del nostre col·lectiu, podem veure aquest important augment del temps asseguts, òbviament, ja estàvem a casa i treballàvem a casa. Un 57% manifestava treballar més hores durant el confinament que no pas abans, per tant, aquest augment d'hores asseguts, sedentarisme i d'estar treballant, però per contra un 50% pràcticament manifestava haver començat o haver augmentat la seva activitat física d'almenys 30 minuts al dia. Per tant, un col·lectiu conscienciat amb el coneixement que tenim tant d'alimentació com de doncs, salut, que es marcava i es proposava aquest exercici físic diari per mantenir un bon estat. Qualitat del son, aquí és molt semblant amb les dades que s'han pogut veure de la població general, un 45% manifestava dormir malament durant el confinament, vinculat a l'angoixa i a la incertesa d'aquell moment. I pel que fa als fumadors, per acabar, veiem que el nostre col·lectiu un 12,5% manifestaven ser fumadors, un percentatge pràcticament de la meitat que en la població general espanyola, també doncs, és destacable, i que 6 persones van aconseguir, o es van proposar i van aconseguir, en aquell moment, durant el confinament, deixar de fumar i, per tant, doncs, aquest canvi en el seu hàbit tabàquic. Tot això, doncs, són dades de la població específica que, a la que nosaltres formem part, aquests professionals i estudiants de ciències de l'alimentació.
Però la població general què? Doncs el que us anava comentant. Veiem que la població general, molts canvis no són tan positius, per dir d'alguna manera. És a dir, que el nostre coneixement previ en aquesta temàtica sí que ha influït en que durant el confinament fóssim capaços d'adoptar doncs, uns hàbits molt més saludables i molt més recomanables. Però la població en general veiem que no és així. I de fet, una publicació, com veieu aquí a la dreta, encara que aquesta gràfica costa una mica d'entendre, el que hem vist és que s'estan generant clústers d'associació, perfils. És a dir, que aquelles persones que durant el confinament menjaven pitjor també eren les que feien menys activitat física i les que tenien pitjor estil de vida en general. I per tant, això què ens indica? Doncs que hi ha clústers poblacionals on serà molt interessant incidir en cas que hi hagi un nou confinament o una altra situació similar. Per tant, tota aquesta informació ens va donant moltes pistes de com podríem actuar a partir d'ara. I per últim, una cosa molt interessant, un treball com d'aquests que us estava comentant, que va fer tota una sèrie de preguntes a la població per saber quins canvis havia fet en el confinament, va fer una última pregunta que m'ha semblat molt rellevant i els hi preguntava, i d'aquests canvis que hagis pogut fer, quins d'aquests estàs disposat a mantenir al llarg del temps un cop passi el confinament? I veureu que aquí les dades no són tan esperançadores, perquè els hàbits saludables, només un 16% dels enquestats estava disposat a mantenir-se un cop passés el confinament. I només un 8,5% estava disposat a seguir consumint més fruites i verdures com havia fet durant el confinament. Per tant, hi ha molta feina per fer i tot això ens està donant molta informació que serà segur molt útil i és un nínxol d'oportunitat, com jo he posat aquí la diapositiva, per poder canviar els hàbits de futur. I crec que les estratègies de salut pública en matèria d'alimentació s'han de dissenyar i personalitzar en funció d'aquesta informació que hem anat obtenint amb tots aquests treballs i que de ben segur més aviat en tindrem encara més detalls. Amb això acabo la presentació i volia acabar-la amb aquesta frase d'un article que us recomano molt que llegiu del Financial Times, que va sortir el dia 26 de febrer, fa molt pocs dies, i que es deia Lliçons d'un any de Covid, i que va escriure un professor de la Universitat de Jerusalem, que també és historiador, i va dir que l'any 2020, mirat en perspectiva, no només ens ha portat coses dolentes, sinó que també ens ha demostrat que la humanitat no som tan indefensos com ens pensàvem. Hem sigut capaços de dominar una epidèmia, diu, les epidèmies ja no són una força incontrolable de la naturalesa, ja no és un castig dels déus que no podem controlar, sinó que hem demostrat, durant aquest any 2020, que la ciència, que els científics, si col·laborem i treballem plegats, som capaços de gestionar un repte com és una pandèmia. I tot això crec que ens ha de servir com a aprenentatge per futures situacions que puguin passar, siguin de pandèmia o d'altres situacions. Amb tot això, gràcies per la vostra atenció i estem aquí en contacte per qualsevol dubte o comentari. Oriol, moltíssimes gràcies perquè amb aquest temps has lograt fer un bon resum i quedarem a l'espera de l'article i la publicació, que farem divulgació i que serà molt interessant. Has posat moltes dades de casa nostra, amb la qual és interessant també, i que tenim alguns patrons i algunes coses diferents. Ha sigut molt interessant. Moltes gràcies, Oriol. Gràcies. L'article que faràs per la revista també aprofundiràs més i donaràs més dades. Farem un resum i aprofundirem en aquestes dades, per suposat. Perfecte. Ara passarem a la segona conferència, perquè ho estem gravant i no farem preguntes entre el mig de les conferències. Llavors, m'agradaria presentar a la segona conferenciant que parlarà de l'alimentació, com l'alimentació influeix amb la teva immunitat, el que jo també he comentat, i la relació amb els teus gens. Ho farà la Glòria Sabater, les que la coneixem i les que no, doncs que sapigueu que és doctora en farmàcia per la UB, que és especialista en medicina antienvelliment per la Universitat de Cunis de Bèlgica, que és diplomada per l'Institut Europeu de Prevenció personalitzar la nutrigenètica, la dermogenètica, la psicogenètica i la genètica antiàgen. També és membre corresponent de la Real Acadèmia de Farmàcia de Catalunya i també és membre d'ACA. Aleshores, Glòria, quan vulguis, ja et doni la veu. A veure. Primer de tot, voldria donar les gràcies a la Montse per convidar-me a participar en aquesta jornada de l'ACA. Amb aquest tema tan interessant que, bueno, m'ha agradat molt l'exposició de l'Oriol i crec que anem bastant solapats amb el tema. L'únic que la meva intervenció serà una mica més genètica. Solament també demanar disculpes perquè m'expresso molt més millor en castellà i faré la conferència en castellà, si no us sap greu. Bueno,
Pues bien, no todos somos iguales y quizás pues a lo mejor os podéis plantear si de alguna manera nosotros podemos prevenir enfermedades a través del conocimiento de nuestra genética. Y posiblemente también os preguntéis si es posible actualmente hacerse este tipo de estudios para prevenir las diferentes enfermedades. Pues la respuesta es que sí. Hoy en día ya disponemos de una batería muy completa de estudios genéticos que ya se están utilizando para personalizar la alimentación y la necesidad de nutrientes específicos y así reducir la sensibilidad a padecer diferentes enfermedades. Así pues, hoy os voy a hablar de una situación concreta, muy actual, sobre nuestra genética, cómo puede hacer nos puede predisponer a tener un sistema inmunológico más o menos preparado para defendernos de diferentes amenazas y cómo se puede regular con la nutrición. Como podéis ver en este artículo, ya en el 2009 se empezaba a hablar de las perspectivas futuras de la relación entre la nutrición, la inmunología y la genética. Y tal como se muestra en esta imagen extraída del mismo artículo, existe una compleja interacción entre los genes, el medio ambiente y la nutrición. Así, pongamos el caso, en un estado subóptimo nutricional y frente a una amenaza de agentes externos, ya sean virus, parásitos o bacterias, se podría poner en riesgo el sistema inmune que debería ser capaz de adaptarse para así formar clave, es un, como un papel clave en la protección y para poder prevenir o sufrir alguna de las enfermedades, ya sea una enfermedad infecciosa, autoinmune o cáncer. Las deficiencias nutricionales, de hecho, pueden condicionar que tengamos un sistema inmune más débil. Por otro lado, los genes se activan y desactivan en función de las señales metabólicas que reciben. Y justamente las señales más influyentes proceden precisamente de los nutrientes, de los micronutrientes y de los fitoquímicos. Esta otra publicación, de hecho, ya la ha comentado Oriol. En este otro artículo, como digo que ha comentado Oriol, vemos un claro reflejo de la situación actual en la que vivimos, donde se analiza la evidencia de la influencia de la nutrigenética en la pandemia por el COVID-19. En este estudio se buscaron factores que pueden comprometer el buen funcionamiento del sistema inmune frente al ataque del virus y el efecto potencial que puede tener en nuestra genética. ¿Qué se hicieron? Pues se valoraron diferentes genes en base a estudios previos del Genome-Wide Association Study que influyen en el estado nutricional, lo que permitió realizar una aproximación de qué países podrían presentar un mayor riesgo de estar en una situación de déficit de diferentes micronutrientes. Y en concreto, tal como ha comentado Oriol, se vio que las vitaminas D, C, vitamina B12, hierro, también selenio y zinc, estaban inversamente asociadas con una mayor incidencia y mortalidad del COVID-19. Particularmente en las poblaciones genéticamente predispuestas a mostrar un estado de micronutrientes más bajo. Lo importante aquí es que se valoró el componente genético, no solamente el estado nutricional, porque de hecho hay una serie de genes cuyos polimorfismos nos pueden predisponer a tener más o menor necesidad, mayor o menor necesidad de determinadas vitaminas. Así que nuestros genes ya nos pueden dar esta información.
Uno de los objetivos actuales de la investigación en la nutrición es mejorar la salud mediante la dieta personalizada. Estamos hablando de lo que engloba la nutrigenética y la nutrigenómica. De hecho, se han identificado una serie de genes que tienen variaciones, polimorfismos, que parecen conferir una desventaja significativa sobre la salud del sistema inmune y que pueden superarse con modificaciones dietéticas. Y a modo de resumen, estamos hablando de determinadas vitaminas, psicofactores, minerales y antioxidantes. Ahora vamos a hablar de un grupo de genes que juegan un rol en la inmunidad. Y este tipo de genes son los que precisamente se hacen en el perfil inmunogenes de Eugenomics. Por un lado, tenemos los genes relacionados con la inflamación. Sabemos que es importante controlar la inflamación para poder controlar la infección. Por otro lado, tenemos los genes del estrés oxidativo. Durante una respuesta inmunológica, el cuerpo se va a defender y se va a producir estrés oxidativo. Por otro lado, están los genes propios relacionados con la activación del sistema inmune y que si este se altera, se pueden producir determinadas patologías. También tenemos los genes que nos pueden predisponer a tener mejor o peor respuesta frente a patógenos y, por lo tanto, a tener más o menos riesgo de tener diferentes infecciones. Y finalmente, los genes que pueden modular las necesidades vitamínicas. Bien. Como hemos comentado, aquí tendríamos, en el caso de los genes de la inflamación, ¿qué pasa cuando hay una infección? Pues cuando hay una infección normalmente se genera un flujo de sangre hacia la zona y surgen una serie de mensajeros que se mueven entre las células y se encargan de pedir ayuda en el momento que reconocen el patógeno. Pues bien, las citoquinas son los mensajeros entre las células que van a coordinar la respuesta inflamatoria. Los interferones son los que se encargan normalmente de activar la respuesta inmune frente a infecciones víricas. Y el factor de necrosis tumoral y las interleuquinas son las que se encargan de regular la respuesta inflamatoria. Así, en este informe, en este ejemplo de estudio genético, vemos una serie de genes que nos predisponen a tener un patrón más beneficioso antiinflamatorio que nos daría lugar a prevenir esos procesos, pero también tenemos una serie de genes que nos predisponen a tener un mayor nivel de inflamación. ¿Pero qué pasa? Si una persona tiene predisposición genética para tener una inflamación basal crónica de forma sostenida, que en un principio no es necesaria, le haría estar predispuesta a enfermedades inflamatorias crónicas, como pues, la artritis reumatoide, la diabetes, todas enfermedades de Alzheimer, enfermedades cardiovasculares, etc. Aquí vemos un ejemplo, y pongo este ejemplo de una paciente, María. Bien, en este caso, lo que podemos ver es que en un principio María tiene una predisposición genética que mayor a un patrón inflamatorio. ¿Qué pasa? Pues cuando le damos un asesoramiento, le decimos a María lo que tiene que hacer, le vamos a recomendar que haga en un principio una dieta antiinflamatoria. ¿Y qué podemos explicar qué es una dieta antiinflamatoria? Pues en un principio, en una dieta antiinflamatoria, deberíamos eliminar
el gluten, la caseína, los aceites refinados como los aceites de girasol, la carne procesada, todo lo que son la comida basura, las bebidas de cola. Y en cambio tendría que mejorar el consumo, lo que elimina la inflamación. Debería mejorar el consumo de nueces, de aguacate, de espinacas, de jengibre, de cúrcuma, de aceite de oliva, frutos rojos o cerezas, piña, todo lo que vemos en esta imagen. Bien, también le deberíamos aconsejar, y por las publicaciones, pues hacer una dieta de índice glucémico bajo, con intervención de ejercicio físico, porque se ha visto que este tipo de dieta reduce las citoquinas proinflamatorias. Y, por otro lado, también hacer la dieta mediterránea y comer alimentos integrales porque pueden reducir la interleuquina 6. ¿Pero qué pasa? Nosotros se lo decimos a María y María dice, hombre, yo ya hago, claro, porque yo hago la dieta mediterránea, porque en España todo el mundo está orgulloso de seguir la dieta mediterránea. Pero si le preguntamos en realidad qué es lo que está comiendo, verdaderamente no seguía la dieta mediterránea, porque la dieta mediterránea, si hacemos un poco repaso de lo que es la dieta mediterránea, pues nos tenemos que remontar al año 1948, cuando un epidemiólogo estudió el modo de vida de los habitantes de la isla de Creta, entre otros aspectos, comparó pues la alimentación de Grecia con la de Estados Unidos, y que vio pues que precisamente los parámetros cardiovasculares, la mejora de la salud, etcétera, se atribuía pues que seguro que me lo podríais decir vosotros ahora, hacerme una lista de lo que compone la dieta mediterránea. Pues estos son el aceite de oliva, los ácidos grasos del aceite de oliva. También incluye pues el consumo de pescado, sobre todo azul, por el contenido en omega 3, el consumo moderado de vino tinto por sus antocianos, antocianidinas y el resveratrol. De hecho, el resveratrol o el vino también está asociado con el efecto cardioprotector que dio lugar a la famosa paradoja francesa. Quizás lo importante que vemos aquí, seguramente muchos os veis reflejados y decís, yo como esto. Pero preguntaros también, ¿qué es lo que coméis que no está incluido aquí? Porque, por ejemplo, si estáis comiendo, yo le pregunté a María y me dijo, no, yo también como croissants rellenos de praliné porque me gustan mucho. Me gusta también mucho el queso y me gusta mucho la carne roja y los embutidos y como poca fruta. Entonces, bueno, pues quizás esta persona no hacía realmente la dieta mediterránea como debiera hacerla. Por lo tanto, a María, para reducir la inflamación, le damos estos consejos. Aumentar el consumo de omega 3, frutas y verduras, sobre todo las rojas, el té verde que es rico en flavonoides, que tiene catequinas que son antiinflamatorias, especies, también el romero y las hierbas propias del Mediterráneo, y reducir o evitar pues, los ácidos grasos omega 6, los azúcares simples, el consumo excesivo de alcohol y tabaco, y exposición a contaminantes ambientales y toxinas. El otro grupo, como hemos posicionado antes, de genes que estudiábamos, eran los del el grupo de los antioxidantes. Seguro que os viene a la cabeza ahora mismo que el mejor antioxidante o el que más conocido es la vitamina C. Y no os habéis planteado nunca si para vosotros es bueno tomar altas dosis de vitamina C. Y precisamente ha sembrado un precedente Oriol cuando ha comentado estos estudios donde quizás podría ser necesario tomar altas dosis de vitamina C, como de 2 gramos de vitamina C. Y aquí voy a añadir un clic diferente a la conferencia. Bien, pues esta es una de las cosas que se pueden averiguar con el estudio genético.
Por un lado, cuando hablamos de antioxidantes hemos de hablar de radicales libres. Tenemos los radicales libres buenos y los malos. Los buenos serían aquellos que en una situación de combate frente a una infección se producen muchos procesos celulares agresivos, tanto desde las células hacia los patógenos y viceversa. Entonces, en este proceso se produce mucho estrés oxidativo y por lo tanto pensaríamos necesitamos antioxidantes. Y luego tenemos los radicales malos. Y es que si este estrés oxidativo es sostenido, puede causar daño en las estructuras celulares, incluidos los lípidos, las proteínas y el ADN. Entonces, este daño oxidativo puede conducir a una inflamación crónica que posteriormente podría convertirse en cáncer, en enfermedades cardiovasculares, neurodegenerativas, inflamatorias y envejecimiento. Y por otro lado, también las proteínas que han sido atacadas pueden modificarse para, y se convierten en sustancias extrañas para nuestro organismo. Esto también desencadena una respuesta inmunitaria que dará también lugar a procesos autoinmunes. Ahora os voy a exponer un caso práctico, en este caso de pera. Bien, pues este caso vemos, aquí se aprecia en su resultado, que en conjunto la defensa antioxidante que presenta es correcta, pero por otro lado vemos que hay una menor expresión de la enzima antioxidante superóxido de dismutasa y además hay una modificación en el factor NFR2 que está alterado. ¿Qué es este NFR2? Es el maestro regulador, es como el capitán del equipo de las enzimas antioxidantes, porque es el que pone estas enzimas en funcionamiento. Así que en una situación de mayor producción de radicales libres, es el que se encargaría de activar a todos los soldados. Y así, si no está activo, no puede activar a todos los antioxidantes. Entonces, justo en este caso, vemos que tiene poco activo este NRF2. Y por lo tanto, un punto importante es que en este caso, este paciente no le podemos recomendar tomar altas dosis de vitamina C, altas dosis de vitamina C, porque precisamente la vitamina C a altas dosis disminuye la actividad de este capitán del NRF2, lo que podría producir un efecto negativo sobre su defensa antioxidante. Continuando, ¿cuáles son los principios activos que nos van a ayudar a activar, a hacer que aumente la expresión de este NRF2? Pues aquí los veis, la cúrcuma, todos los vegetales, digamos las brásicas, las coles, las legumbres, el romero, la cebolla, el ajo, la uva, la semilla de uva y la piel de uva, la granada, también el salvado de avena. Todo esto va a ayudar a activar el NRF2. Aquí vemos ejemplos de, pues eso, de los diferentes extraídos de las publicaciones, ¿no? Cómo actúan estos diferentes principios activos. Y en concreto, me gustaría comentar, que creo interesante, el caso de las crucíferas, por ejemplo, los isotiocianatos. Se forman tras comer estas crucíferas. Estas tienen un principio activo que se llaman glucosinolatos, que por acción de la flora intestinal se transforman en sus metabolitos activos, que son los isotiocianatos. Entonces, quiero destacar el papel clave del ecosistema intestinal para que muchos de estos componentes de los alimentos puedan actuar. Es decir, se tienen que transformar a través de las bacterias de nuestro intestino. Por eso también es importante, y también hemos visto que activa el NRF2, los alimentos fermentados. Es precisamente otro de los factores importantes
para activar este NRF2. Y esto pues simplemente como un ejemplo de lo que le podríamos estar recomendando a este paciente. Entonces, a Pera le diríamos, come sobre todo alimentos como el brócoli, uva, frutos rojos, cebolla, vitaminas del grupo B, vitamina C, vitamina E, resveratrol, que se puede tomar como complemento alimenticio, y evitar de nuevo pues estas grasas poco saludables, el consumo de alcohol, la exposición a contaminantes y en este caso también exceso de deporte también oxida. Ahora nos vamos al apartado del sistema inmunológico. Bien, nuestro cuerpo cuando se enfrenta a los patógenos que son extraños para él, podríamos decir que dispone de una serie de soldados encargados de la defensa. Primero, esta defensa, tenemos la defensa, lo que se llama la respuesta inmunológica innata y la respuesta inmunológica adaptativa. Entonces, vemos que es importante la comunicación, porque el ejército de soldados lo que realiza es una serie de subfunciones que van desde el reconocimiento de los patógenos, comunicación, activación y coordinación celular. Si estas funciones no se dan de forma correcta y ordenada, puede pasar, por ejemplo, que tengamos un shock séptico en el que no podamos responder a esta infección o, por el contrario, tener una sobreactivación del sistema inmunológico que nos puede desencadenar procesos ya sean alérgicos o autoinmunes. Y también existen casos donde determinados polimorfismos que conducen a una sobreactivación demasiado elevada del sistema inmunológico que puede también estar asociado con artritis reumatoide, con lupus, con psoriasis, etc. Aquí vemos, por lo tanto, los diferentes genes que se estudian cuando valoramos el perfil inmunológico y por lo tanto, estos parámetros, la interleuquina 6, vuelven a surgir aquí también, pues, parámetros de inflamación. Y como hemos dicho, cuando hay un estrés oxidativo, una inflamación, un sistema inmunológico sobreactivado, puede estar asociado con todas estas patologías. Y para un correcto funcionamiento del sistema inmune, pues habría, como hemos dicho, que seguir una alimentación antiinflamatoria, incluir antioxidantes como los que hay en la quercetina, que están en la cebolla, la N-acetilcisteína, que también está en la cebolla y en el ajo, el zinc, el selenio, tomar setas como el shiitake, el maitake. Es importante el mantenimiento de la mucosa intestinal con prebióticos y probióticos, la L-glutamina, que ayuda a sellar las paredes intestinales, y evitar todos aquellos alimentos que nos producen estrés o inflamación o que crean un estado de disbiosis, de desequilibrio intestinal. Por lo tanto, para tener el sistema inmunológico en óptimas condiciones, hemos de pensar en ese entorno intestinal, que lo hemos mencionado incluso antes para decir que muchos de los metabolitos activos necesitan activarse gracias a la flora. En concreto, hay una sustancia, la desaminotirosina, que ayudaría incluso a mejorar la inmunidad contra el virus de la gripe. Y esta sustancia se encuentra tanto en el cacao como en los frutos rojos. Y como hemos dicho también, pues los betaglucanos, que son moduladores inmunológicos, que se encuentran en las setas, pero también en la levadura del panadero. Cuando hablamos ahora de defensa contra patógenos, el tema que es en el fondo el tema principal de la respuesta inmunológica, podemos ver aquí que los genes que nos predisponen
estos genes que nos predisponen a una respuesta deficitaria contra patógenos, ya sean bacterias o virus, hongos o parásitos, vamos a tener una serie de polimorfismos, por ejemplo, relacionados con los interferones, el gamma y el lambda, que activan la respuesta frente a los virus, y otro en concreto, la manosa binding lecithin, que es una proteína que pertenece a la inmunidad innata y que no está especializada, pero que deficiencias en este gen se han relacionado con una mayor susceptibilidad a las infecciones de tipo bacteriano. En este caso, también vemos la interleuquina 6 y la interleuquina 10. ¿Qué decíamos antes cuando hablábamos de inflamación? Decíamos, nos interesa tener la interleuquina 6 baja, que es la interleuquina inflamatoria, y la interleuquina 10 alta, que es la interleuquina antiinflamatoria. Aquí ocurre lo contrario. Aquí, ¿qué pasa? Si estamos en una situación de una infección, necesitamos precisamente tener la interleuquina 6 elevada, porque esta nos ayudará a controlar el proceso inflamatorio, el proceso infeccioso. Por lo tanto, a diferencia del apartado anterior, aquí nos interesa justamente tener un patrón para defendernos frente a una infección, un patrón más que nos predisponga más a tener una respuesta inflamatoria. Sería en este caso beneficiosa para combatir la infección. En el caso de la defensa contra patógenos, pues deberíamos incluir una serie de prácticas, obviamente, de higiene y seguridad alimentaria. Y como hemos comentado, hay unas determinadas vitaminas importantes como el zinc y minerales, el selenio, la vitamina A, la C y la D. Realizar ejercicio físico de forma regular, los beta-glucanos, mantener la integridad de la mucosa intestinal y evitar, pues, sobre todo el contacto con personas enfermas, cambios bruscos de temperatura, estados de inflamación ya que arrastremos crónicos y, obviamente, una cosa interesante, el uso de mascarillas, si no se cambian habitualmente, pues estamos haciendo un caldo de cultivo dentro de esa mascarilla y se han visto infecciones bacterianas incluso del tracto respiratorio, de faringe, etcétera, en personas que no cambian habitualmente sus mascarillas. Con respecto, y la parte interesante, a los virus respiratorios, estamos en concreto y ahora hablando del virus de la gripe, del corona, del SARS, del MERS. De hecho, de las publicaciones revisadas, vemos ciertos mecanismos que tienen genes asociados con polimorfismos que nos podrían favorecer el riesgo de infección a alguno de estos virus. Así, en este capítulo, y vamos a hablar ahora en concreto de un ejemplo y de los genes que tienen relación con la defensa contra los virus, quiero destacar por un lado, lo que se ha ido publicando con respecto al COVID-19, en este caso analizamos el gen del ABO, que es el gen del grupo sanguíneo A, el cual se ha asociado con una mayor susceptibilidad al COVID. También se estudian los genes del sistema renina-angiotensina-aldosterona, que tienen que ver con la tensión arterial, pero que se ha visto que además juegan un papel fundamental en el contagio, en el proceso inflamatorio y trombosis del que tanto se ha hablado en la pandemia por el COVID-19. Y os voy a contar en concreto cómo ocurre esto. Yo lo considero bastante interesante. Tenemos por un lado la enzima convertidora de la angiotensina, la ACE, que va a transformar la angiotensina 1 en angiotensina 2. Cuando está unida al receptor, tiene un efecto proinflamatorio. Luego, la angiotensina 2 se transforma en angiotensina 1,7, que tiene actividad antiinflamatoria, vasodilatadora. Del equilibrio, de hecho, entre esta angiotensina 1 y 2, depende la gestión de la tensión arterial en función de las necesidades del organismo. Pero ¿qué es lo que ocurre? Que cuando llega el virus,
el coronavirus, tiene como receptor el AC2, lo reconoce y se une a él. Y al unirse, intentará entrar en la célula. Y lo hace a través de una serie de proteasas transmembranas. Estas proteasas lo que hacen es romper la proteína del virus y la AC2 facilita la entrada del virus de forma que se produce la infección. Entonces ahora podríamos pensar que si tenemos más expresión a nivel genético de la AC2, tendremos más riesgo de padecer esta infección, porque hay más receptores del virus. Pero no debemos olvidar del efecto que tiene la AC2 como antiinflamatoria. Y si está el receptor ocupado con el virus, no puede transformar la angiotensina 2 en 1,7, de manera que no se puede producir esta actividad antiinflamatoria y se produce la actividad proinflamatoria. Por eso no es de extrañar ver que estos pacientes que estando ingresados, intubados, presentaban esa tormenta de citoquinas cuando se juntaban varios factores de los que ya hemos comentado. También comentaros que hay la proteasa, la ADAM17, que rompe la AC2, la suelta al suero fuera de la membrana de la célula, se une al virus, pero de forma externa a la célula, por lo que en este caso, si está activa esta proteasa, nos protegería de que nos infectáramos. Entonces, aquí podéis ver un caso muy claro donde la información de nuestros genes nos puede hablar de la predisposición a que todo esto ocurra. Y ya para finalizar, un tema que ya ha hablado mucho Oriol, el tema de estas vitaminas, cómo influyen frente a nuestra respuesta y a nuestro sistema inmune. De hecho, estas vitaminas entran en juego determinados genes cuyos polimorfismos nos pueden predisponer a tener mayor o menor necesidad de vitaminas. Como podemos ver en esta imagen, tenemos diferentes enzimas. Por ejemplo, en el caso de la vitamina A, la vitamina A se forma a través del beta-caroteno, a través de una enzima. Pues si hay un polimorfismo en esta enzima, no vamos a poder transformar el beta-caroteno en vitamina A. O otros genes que tienen relación con las vitaminas del grupo B, que transformarían la B12 o el fólico en sus formas activas. O hay otros genes que nos pueden condicionar, en el caso de la hipermetilación, a que tengamos una mayor necesidad de vitamina B. O en el caso de la vitamina C, pues juega, por un lado, el transportador de la vitamina C en la sangre y, por otro lado, cuando la vitamina C actúa como antioxidante, se oxida y al mismo tiempo necesita ser regenerada y antioxidada. Y también hay unos genes que son capaces de regenerar a la vitamina C. Bien, pues ya para finalizar, vemos de forma interesante cómo la vitamina D también influye a nivel genético y en este caso, en este paciente, hay una ligera disminución en la síntesis endógena de vitamina D. Luego, por otro lado, como tiene mayor afinidad al transportador, hay menos vitamina D libre. Y por otro lado, hay una ligera disminución de la vitamina D por su receptor. Por eso, cuando tomamos vitamina D, es necesario hacer el análisis en sangre, porque muchas veces hay personas que, aun tomando dosis altas de vitamina D, siguen manteniendo niveles bajos de vitamina D en sangre. Bueno, ¿y cómo ha evolucionado el mundo de la genética y la genómica? Bien, pues hace años, en el 2000, se estudiaban pocos genes, 100, 200 variantes genéticas y normalmente se utilizaba una tecnología de PCR, que es la que conocéis todos porque es la famosa del virus que se utiliza para diagnóstico. Pero era económicamente caro,
hacer este tipo de pruebas, se tardaba mucho en sus resultados y había poco conocimiento, por lo que las áreas a estudiar eran limitadas y la informática era simple. Actualmente se pueden secuenciar de forma fácil más de 650 mil variaciones, variantes genéticas. Es económicamente asequible, puede costar unos 450 euros, el tiempo de respuesta es menor y hay mucho conocimiento e investigación, tanto en medicina personalizada como en farmacogenética, y también la bioinformática, que es mucho más compleja, nos ha facilitado poder personalizar y hacer diferentes paquetes de informes. Y en Eugenomics, por ejemplo, hay diferentes perfiles que se pueden solicitar desde el perfil detox, el perfil de metabolismo nutricional, de grasas, de fibras, de qué tipo de alimentos son más aconsejados, pues, para reducir la inflamación, para efecto, digamos, el efecto que nos puede suponer la cafeína o la lactosa, etcétera. Digamos, a nivel global, este sería el ICE genes. Y luego, pues, como os he comentado, el informe este genético de la inmunidad o el uno enfocado al si debemos o no hacer tratamiento hormonal sustitutivo, pero también relacionado con la alimentación, el trombogenes. Hay muchísimos estudios genéticos que se pueden hacer y hoy a un coste mucho más bajo. Bueno, muchísimas gracias y espero haber... no sé si he resuelto algunas de las dudas que ya teníais sobre este tipo de pruebas. Muy bien, no sé si se me oye. Gloria, muchas gracias. Sí, que s'entén, sí. Sí, perquè és un tema complex, el tema de la genètica, per suposat que has intentat posar alguns grups, però el que és més important és una mica el que has vingut a resumir, que avui en dia són tècniques que són més assequibles, que coneixem molt més els gens, i entenc, per el que tu has explicat, que el difícil és la interpretació de part d'aquests gens, no? Exacte, mira, exacte, Montse. De fet, ara és molt fàcil fer anàlisis de gens, però això és com si jo ara t'entregués el diccionari de la llengua espanyola o de la llengua catalana, ¿vale? Hi haurien molts mots i de cada mot hi hauria una definició. Jo diria, mira, aquí està el teu diccionari, i tu diries, ostres, i ara què faig amb això? M'estàs donant una enciclopèdia i qui m'ho interpreta, ¿vale? Llavors, el que forma part del coneixement més valuós és el saber interpretar-ho. I per si, precisament, Eugenòmic té un software, òbviament, el software no és allò de que ho compres i tens el software. El software són una sèrie de dades que s'introdueixen arrel d'una sèrie de coneixement, de publicacions, etc. Llavors, pues, amb la informació dels gens, amb aquest anàlisi de gens, es posa, lliga amb tota la informació que es va afegint amb el software, de forma que podem fer una interpretació personalitzada i actualitzada en funció de les publicacions que van sortir. O sigui que finalment podíeu donar coses concretes a la gent que puguin aplicar la seva vida diària, no? Sí, això és el més important, la part pràctica, no? En aquest cas, més vitamina C o menys vitamina C. Vale, molt bé, Glòria. Ara m'agradaria, no sé si està per aquí el Claudi Mans. Està per aquí. Sí, molt bé, doncs ja et deixo perquè tu puguis presentar el Pere. Molt bé. Molt bé, gràcies, Xavi. Dintre de les activitats que anem fent a l'ACA, una de les que últimament hem fet ha sigut presentacions de llibres dels socis o dels no socis. En aquest cas, em plau molt que us presento el Pere Puigdomènec, que ha publicat relativament recentment, ja no és tan recent, perquè ja fa uns quants mesos, el llibre aquest. El llibre aquest que es diu Exploracions, el planeta menjar, que no és només un llibre, sinó que és un llibre i un premi
perquè va guanyar el Premi Europeu dels Estudis per la Divulgació Científica, Estudi General, que li van donar pel llibre aquest el 2019. La biografia del Pere Puigdomènech i el currículum és molt llarg. Jo no el llegiré ni molt menys tot, perquè ja s'han allargat prou les xerrades d'abans i no acabarem mai, si no. La presentació... Pere Puigdomènech és llicenciat en físiques i doctor en ciències biològiques. Ha fet una estada a l'Institut Max Planck de Berlín. És al CSIC des de l'any 1981, a l'Institut de Biologia Molecular. Ha estat director del Centre de Recerca en Agrigenòmica. Ha publicat articles científics i de divulgació en revistes internacionals, mitjans de comunicació, i ha tingut durant 10 anys una columna setmanal al Periòdico de Catalunya, columna que es deia l'ADN de la setmana. És membre de moltes institucions, destaco algunes franceses, altres europees, la Real Acadèmia de Ciències i Arts, l'Institut d'Estudis Catalans presideix la societat, la secció de Ciències Biològiques i, en fi, moltes qüestions. Destaco molt la seva activitat en la bioètica, és a dir, és membre del Comitè d'Ètica del CSIC, del Grup Europeu d'Ètica de les Ciències i les Noves Tecnologies de la Comissió Europea, del Comitè de Bioètica de Catalunya, del Comitè de Bioètica d'Andorra, un comitè per l'integritat en la recerca de la Generalitat de Catalunya, en fi, del Comitè d'Ètica, un francès de l'INRA, Cirat i Fremer, i té molt diversos premis. Destaco la medalla Narcís Monturiol de la Generalitat de Catalunya, el Premi Fundació Catalana per la Recerca, el Premi COSCE de Divulgació Científica de totes les entitats de divulgació de la ciència, la COSCE, el Premi Vicenç Andrés i Estellers de Narrativa Científica el 2006, i l'últim és aquest Premi Europeu per la Divulgació Científica Estudi General, que és gràcies al llibre que ara ens presentarà. Pere, quan vulguis, pots fer la teva presentació. Moltíssimes gràcies, Claudi. Moltíssimes gràcies a l'ACA, la seva presidenta, per permetre'm presentar aquest llibre. Efectivament, aquest llibre correspon al Premi de Divulgació Europeu que fan doncs, la Universitat de València i diferents institucions, i que té, d'una banda, una edició en català que va sortir durant la pandèmia, que l'ha presentat Claudi, i d'altra banda, una versió en castellà que acaba de sortir, que és aquest llibre, acaba de sortir ara i que publica la Universitat de Publicacions de València. És una tradició d'aquest llibre que surti primer en català i després en castellà. Com que ja aneu amb retard, jo intentaré simplificar una mica la presentació. El que es tracta és d'intentar cridar l'atenció sobre aquesta publicació i després, evidentment, el que un desitja com a autor és tenir el feedback, que si algú se'n llegeix, sobretot gent molt ben informada com és els que estan aquí, que em diguin la seva opinió sobre el llibre. Seria per mi un absolut plaer. Aquest llibre és una miqueta especial perquè no intenta aprofundir en alguns dels temes que tenen a veure amb l'alimentació, com per exemple s'ha dit ara, sinó fer un recorregut, jo dic una exploració per un planeta, és com si un, com jo em vaig sentir a mi mateix, com si passés per un canal entremig d'una selva i anés trobant alguns elements que em permeten d'explicar aquest camí. I, per tant, com que la meva formació, a part de ser física, la meva feina ha estat de biologia molecular i darrerament doncs, de genòmica, de plantes, sobretot, i he tingut l'oportunitat doncs, de participar en discussions tant d'aspecte ètic, com ha dit molt bé el Claudi, i altres aspectes. Vaig ser membre d'un panell de l'EFSA i, per tant, doncs, intentar transmetre aquesta complexitat i aquests diferents aspectes. I si comencem per la biologia, quan un parla de biologia, sobretot biologia molecular, jo sempre recordo la frase de Theodoros Dobzhansky, que diu que res en biologia té sentit si no és la llum de l'evolució. Si volem entendre
algun efecte biològic, hem d'estudiar l'evolució, com aquesta evolució ens ha portat en aquests moments. Per què? Perquè l'evolució biològica ens dona lloc a l'actual situació d'organismes vius, incloent l'espècie humana, i aquesta evolució és, en molts aspectes, bastant caòtica i, per tant, hauria pogut donar lloc a molts aspectes diferents. Per tant, si un busca enrere quin sentit té menjar, un ha de remuntar-se doncs, a l'inici mateix dels éssers vius, perquè els éssers vius, des del seu inici, necessiten matèria per viure i reproduir-se i energia per fer les seves activitats. Per tant, quan nosaltres ens enfrontem amb la necessitat de menjar, què necessitem? Doncs necessitem elements per construir el nostre organisme i energia per dur a lloc les mestres activitats. I això ho fem nosaltres ara com ho feien els primers organismes que van existir molt a l'inici de l'evolució del planeta, doncs fa uns 3.500 milions d'anys. Per tant, és fascinant anar seguint aquesta necessitat de com aquests organismes, animals i plantes, i evidentment artrobactèries i fongs i altres organismes, resol aquest tema. Com s'ha resolt aquest tema. Per tant, jo diria que el llibre, que té uns 25 capítols que es poden llegir, està fet perquè es puguin llegir independentment, té una primera part, una primera quarta part estrictament evolutiva, en la qual doncs, parlem d'aquest fet, que parlem, per exemple, d'un punt essencial per l'evolució dels organismes, que és la fotosíntesi. Quan la fotosíntesi apareix, canvia radicalment el planeta, canvia l'atmosfera i després esdevenen aquests... La via, no l'única encara, hi ha molt i encara altres vies, però és la gran via per la qual els organismes vius adquireixen l'energia que necessiten per viure i, per tant, per menjar. I, a més, canvia el clima. La fotosíntesi fa aparèixer l'oxigen en l'atmosfera i fa un canvi radical en el clima. Per tant, bé, jo en el llibre doncs, vaig seguint diferents etapes de l'origen dels animals, l'origen dels vertebrats i alguns aspectes que em semblen rellevants. És a dir, l'espècie humana o els animals en general necessiten tenir una recompensa per algunes de les seves activitats essencials. I l'activitat essencial, les dues essencials, que són l'alimentació i la reproducció, doncs, evidentment, tenim nosaltres un plaer a l'hora de menjar, com tenim un plaer intens a l'hora de reproduir-nos. És la recompensa que tenim. Jo dono poso de relleu un parell de característiques de l'espècie humana, que és el fet que sigui omnívora, l'aspecte que sigui curiosa, que té ganes sempre d'anar trobant, i això ens fa que l'espècie humana s'hagi expansionat arreu del món. Sense aquestes característiques no ho haguéssim fet. I jo crec que hi ha aquest primer aspecte diguéssim, evolutiu. Després, jo també poso de relleu aspectes històrics, perquè en primer lloc jo crec que és el punt clau, per mi em sembla, de la civilització actual, que és el neolític. És a dir, nosaltres som hereus del neolític. Quan l'espècie humana, quan les societats humanes tenen una posició sedentària i creen l'agricultura i la ramaderia, aquest és un moment absolutament clau, jo diria, en la història del planeta. Quan ara parlem de l'antropocè, jo personalment crec que l'antropocè, que fixem cap al seu inici, cap al 1950, per mi, personalment, jo crec que no és l'antropocè l'origen de l'actual situació, és l'Holocè. És fa 10-12 mil anys quan es va fer revolució neolítica. I després, doncs, bueno, apareixen tota quan l'espècie humana té que resoldre aquestes qüestions. Per què és important? Perquè jo crec que un altre dels punts que jo dono molt d'èmfasi en el llibre és que quan volem entendre nosaltres el que nosaltres tenim avui dia per alimentar-nos, evidentment hem de tenir en compte allò que necessitem, cadascú de nosaltres, aquests elements que són necessaris, que vostès coneixen molt de manera molt, molt detallada, però al mateix temps també
allò que podem nosaltres menjar. És a dir, nosaltres tenim, hem d'anar a la botiga. Nosaltres vivim, saben vostès que des de l'any 2001 el número d'humans que viuen en el món en ciutats ha sobrepassat el que dels que vivien en zones rurals. Per tant, i a més, la predicció és que la meitat de la humanitat l'any 2050 viurà en megaciutats de més de 2 milions d'habitants. Per tant, hem de veure allò que està a la nostra abast. I, per tant, que un sistema complex de producció, de transport, d'indústria, ens porta al nostre abast. Per mi aquest és un tema essencial quan parlem d'això. És a dir, si nosaltres, quan sortim al carrer i a la botiga no trobem allò que necessitem, no podem fer-ho. I, evidentment, hi ha qüestions econòmiques, perquè, evidentment, les grans discussions que hi ha avui dia, el preu dels aliments és un tema clau, per la producció, perquè els ramaders avui dia tenen un gravíssim problema econòmic. Saben vostès, el número de ramaders i agricultors i pagesos està baixant a tota Europa. La renta agrària està baixant als països europeus, creant un gravíssim problema en l'agricultura, buidant els nostres camps. I, per tant, aquí tindrem un greu problema de producció d'aliments si no tenim aquesta solució, o continuem com estem fent, i que serà així segurament, tenint en compte el comerç d'aliments, que alguns d'ells vostès surtin i veuran que alguns d'aquests aliments doncs, ens venen de milers de quilòmetres de casa nostra. I probablement serà molt difícil que la cosa sigui diferent. Per tant, al voltant d'aquesta problemàtica, per tant, d'allò que necessitem per menjar i allò que podem, que és accessible per nosaltres, doncs també hi ha una sèrie de capítols, un capítol sobre la gastronomia, un capítol sobre la seguretat alimentària, que a mi em sembla que és un tema absolutament clar, i sobre també el fet que s'acaba la ponència anterior ha parlat del fet que avui dia que som conscients de que no som iguals cadascú de nosaltres respecte al menjar, i d'aquestes dades genètiques seran molt importants. Però si és important això, voldrà dir que necessitem tenir accés a aliments molt diferents, accés a uns aliments molt diversos. I haurem de ser capaços de pagar per aquests aliments molt diversos. Per tant, jo acabo el llibre doncs, intentant incorporar sobretot el que jo veig com les dades més noves que ens ha aportat la biologia en aquests temes, sobretot el tema que jo treballo, sobretot, que és l'aspecte de la genòmica humana, però també genòmica dels animals i de les plantes en els quals nosaltres ens alimentem. Saben vostès que de les 500.000 espècies vegetals que existeixen en aquest món, nosaltres ens alimentem essencialment de més enllà de 120-150 espècies. Per tant, aquesta reducció que té a veure amb les característiques de la domesticació i de l'agricultura, tindrem que revisar moltes d'aquests aspectes. Per tant, jo també reviso el que es considera doncs, nous tipus d'agricultura, nous tipus d'aliments, i, sens dubte, avui dia, un altre tema absolutament clau és la contribució de la producció d'aliments al canvi climàtic. Vostès saben que l'agricultura i la ramaderia es considera que aproximadament generen un 30% dels gasos d'efecte hivernacle. És una contribució major al canvi climàtic, i per tant això ho hem de resoldre, ho hem de tenir en compte quan nosaltres produïm els nostres aliments. I al mateix temps, el canvi climàtic està tenint uns efectes cada cop superiors a la producció. És segurament de les nostres activitats la que serà més afectada pel canvi climàtic. Per tant, els aspectes de sostenibilitat, els aspectes mediambientals, han d'entrar sempre en la nostra equació quan parlem d'alimentació. Jo acabo doncs, intentant avaluar, en fi, descriure un nombre de paradoxes, aquesta paradoxa terrible entre que no acabem de resoldre aquesta gran minoria que més està augmentant darrerament de gent que no pot accedir a una alimentació adequada en el món, uns 800 milions de persones malnutrides o que passen fam, i aquesta paradoxa de que tenim un número semblant de persones amb obesitat i
I, per tant, són algunes... També una altra paradoxa, que en aquests moments la població està augmentant justament en el món. Està disminuint a Europa, està disminuint a Amèrica Llatina, Amèrica del Nord, està disminuint a certs punts d'Àsia, però està augmentant a Àfrica, per exemple, i en certes zones d'Àsia, que és justament allà on hi ha més problemes de nutrició. Per tant, hem de tenir en compte aquestes paradoxes, el malbaratament d'aliments, moltes d'aquestes paradoxes, i acabo fent una sèrie doncs, de reflexions sobre les tensions que hi pugui haver-hi, aquestes tensions entre el que és natural i sintètic, el que és global i local, aquestes grans discussions, aquestes tensions que nosaltres tenim i proposant una sèrie de criteris que poden ser útils de cara al futur. I aquest és el contingut d'aquest llibre. Moltíssimes gràcies a l'ACA per permetre'm de presentar-lo i el meu desig seria contribuir al debat. Molt sovint parlem d'aquests temes cadascun al seu propi racó. Jo intento donar visions una miqueta diferents, potser que són una mica més complexes, i el debat sobre aquest tema crec que és absolutament imprescindible. Moltíssimes gràcies a la presidenta i a en Claudi per presentar-me. Molt bé, moltes gràcies, Pere. Que és molt difícil el teu llibre, que té tants matisos i tantes dades que pugui resumir en tan poquet temps, però que la gent tingui confiança que els que l'hem llegit, que és una lectura fàcil, maca i molt propera, perquè tot el rato estàs parlant de l'ésser humà i de la seva evolució. També veient una mica els problemes que ens estan venint. El recomanem moltíssim. Com hem gravat les conferències i també la presentació del llibre, el posarem a les xarxes. Però totes les preguntes que no ens hi cabran en la sessió d'avui, sí que les anirem recollint i les preguntarem als conferenciants. O sigui que tothom pot fer la pregunta que vulgui i prometem que farem resposta.